Avui vespre tenim el gust de presentar 13 olis, que podien ser el doble, fàcilment, però bueno, són 13 olis per posar-nos de relleu la qualitat que s'obté en els darrers anys amb oli de Mallorca i ara que arriba el temps de pambolis, de trampons, recordar a tothom que té a la seva disposició un dels aliments més saludables que se pot consumir dins la dieta mediterrània. No s'havia pogut celebrar el darrer any, per circumstàncies que tot coneixem. De fet, en anys anteriors se solia fer en el mes de febrer per presentar els olis de nova coïta. Enguany encara hi havia una sensació d'inseguretat i vàrem decidir fer aquesta presentació més primaveral o de començament d'estiu, que esperàvem que sigui tan exitosa com les anteriors. Després d'atendre aquest premi, com us podeu imaginar, estem molt contents, perquè això és tot un any de feina per concluir només a la coïta, que són dos mesos. Ho hem de fer tot intentant fer-ho el màxim de bé, perquè és molt complicat, hi ha molt de coses que no se poden controlar al 100%, per tant, si al final, després de tota la feina que hem fet, tenim un bon producte i la gent ho reconeix, i la veritat és que hem anat a diferents bandes i hem tingut diferents premis, i estem molt contents, perquè la gent valora la nostra feina, i aquí a Mallorca tenim un producte, pues, està clar, de molt bona qualitat. El balanç és positiu, l'any passat tenim orgull de poder dir que va ser l'any rècord de ventes d'oli de Mallorca, ha estat l'any més important des dels 20 anys que se va constituir la denominació d'origen i esperam seguir comptant en la confiança del consumidor. Ser aquí avui a la nit de l'oli crec que és necessari per part del Consell. En el Consell hem apostat molt fort per la promoció del producte de Mallorca, per la promoció del producte d'aquí, i l'oli de Mallorca n'és un dels més identitaris. Aleshores, nosaltres participam en aquesta promoció de sol i d'oliva de Mallorca, de l'oliva també i d'altres productes, per veure que avui hem de reconèixer l'oli com un producte essencial de Mallorca, identificatiu de Mallorca i que per tant ha de tenir el suport i té el suport del Consell de Mallorca.